En Joan Rovira és president del Consell Empresarial d'Osona. També, si us plau, una mica de brevetat, perquè si no la gent del públic es quedarà sense poder fer les preguntes. Només dues preguntes, lligant una mica amb el que havia dit abans el senyor Jordi Campins. Dins de totes les caixes, bancs, i unim també Caixa de Manlleu, va sortir un producte que se'n diuen preferents, que Caixa de Manlleu, unim, va exigir a moltes petites empreses que si volia renovar el seu crèdit, la seva línia de descompte, havia de subscriure una quantitat d'aquestes preferents. Les meves preguntes són dues. Una, i ara què en fotrem? I dos, aquesta brillant idea de forçar les empreses en aquesta línia sortia del president, sortia del director general o era algun il·luminat de turno que així ho decidia? Jo, com que m'has nombrat pel tema de les preferents, passo la resposta ben dita, que és el que coneix bé, no, fons el tema. El tema de les preferents, o sigui, Caixa Manlleu no va emetre masses, no. Va emetre poques. Realment era un producte que se'ns traia de les mans, perquè era un producte que en aquells moments, doncs, esclar, tenia una bona retribució i per tant, doncs, vull dir, la gent, i nosaltres precisament el que fèiem era trossejar-lo moltíssim i no permetre que ningú en tingués gaire diners, o sigui, que no concentrés cap client, doncs, amb participacions preferents, que no concentrés gaire estalvi, vull dir que com a màxim un 10% del seu estalvi és el que solíem aconsellar, no? Després, home, les preferents i els empresaris ja sabien de què anava, a part de que en aquells moments, i tal com em sembla que ja has dit tu, Jordi, abans, ningú pensava que hi pogués haver el problema que hi ha hagut i tothom estava convençut que allò, doncs, funcionaria i que no... Per altra banda, en quant a futur, sembla ser, i això jo ho puc dir pel que he llegit al diari i per alguns comentaris que m'han arribat, que, bueno, que el BBVA, doncs, és un tema que el té sobre damunt la taula i a la que s'incorpori a Unim, doncs, que pensa donar solució en aquests temes.